ens acaben de comunicar que Antoni Estruvell s'ha emocionat molt en veure el vídeo quan vam llegir la carta del seu germà, que va faltar lamentablement ahir a la matinada. Un record molt gran a tota la família des d'aquí. Senzillament era un petit homenatge. És una porqueria quan falta algú tan estimat i quan és algú molt proper. Jo sé el que es perd una germana de càncer. És molt dur i a més amb una edat que encara no li toca marxar. Llavors, per això, tot el nostre suport, sé realment el que se sent i de veritat que si necessiteu alguna cosa, aquí teniu amics.